Hola, vos presentem a Ramonet. Ramonet estudia en la Universitat de València. Què li passa a Ramonet? No s'aclarís en reprografia. No sap quins llibres ha de comprar-se, ni com traure-los de la biblioteca. Ramonet té dubtes en els exàmens. No sap com impugnar-los i no sap com accedir a les seues notes. Té problemes per arribar a la universitat i no troba aparcament. Què pot fer? Ací està València Universitària per ajudar-te. Qui som? Som estudiants com tu i nos agraden les mateixes coses. Què fem? Nos dediquem a ajudar als estudiants i a fer activitats extraacadèmiques, com representar-te en Consell de Govern, Junta, Claustre, AGE. Entre les activitats extraacadèmiques fomentem activitats de voluntariat i participació. Organitzem cursos de formació complementària i fomentem la mobilitat geogràfica. En concret, en el Servici de Voluntariat Europeu i en el turisme solidari. També cooperem en altres associacions. No som una empresa ni obtenim lucre. No cobrem per la nostra faena. No organitzem botellons. No som una associació nova. Contem amb 20 anys d'experiència, però som jóvens, com tu. Som els més serios, però els menys avorrits. No som partidistes. No és una organització partidista, no tenim cap partit polític. Som lo que som, encara que sí que tenim una forma de pensar i si no ens preocupa la realitat política. Qui nos financia? Autofinanciació, subvencions, donacions. A on pots trobar-nos? En el 20, en el Facebook, en el nostre despatx i en la nostra pàgina web. Perquè la universitat no és només una fàbrica de diplomats,